Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Després de l'ascens aconseguit la passada temporada, el Club Bàsquet Cantaires Tortosa debutarà a la segona catalana este diumenge a les 7 de la tarda a la pista del Vendrell 1. Els tortosins buscaran la primera victòria del campionat. Lluís Bel, jugador de Cantaires, explica la plantilla que han fet i com arriba l'equip al primer compromís oficial. El Cantaires ha mantingut una mica la plantilla a la que va pujar a segona catalana, més ha incorporat alguns jugadors joves que ja formaven part del club, però per certes circumstàncies no estaven a Tortosa. Ha vingut un jugador basc, en Xon, que va jugar a categoria EVA, va jugar en les categories inferiors del Baskonia. Ara feia un parell d'anys o tres que no jugava, però ens donava molta experiència. I bueno, és aquesta mescla de joventut de la casa i veterania, com alguns com jo i alguns altres, que bueno, esperem complir els objectius de l'any. Bueno, l'equip arriba en una molt bona pretemporada, ja fa quasi un mes que portem entrenos quasi cada dia i jugant el cap de setmana partits amistosos o el torneig de Jordi Angelat Ciutat de Tortosa este cap de setmana. I bueno, crec que arribem físicament a to. Evidentment, la pretemporada no s'acaba ara, sinó que les primeres jornades encara és pretemporada, però crec que arribem prou bé, vam guanyar el torneig de casa este cap de setmana i físicament crec que estem molt bé. El jugador del Cantaires valora el rival amb el que es veuran les cares. Conec alguns jugadors que han tornat al club, al del Vendrell, i crec que tenen una molt bona plantilla i crec que ells no patiran per a mantenir la categoria. El partit serà difícil, més és el primer de la temporada, juguem fora, serà complicat. Lluís també comenta el repte que tindrà Cantaires esta temporada. L'objectiu crec que ha de ser mantindre-nos la categoria, intentar no patir per mantenir la categoria, perquè segona catalana ja és més potent que tercera, és una bona categoria per estar, i crec que l'objectiu seria mantenir-nos, o sigui, assolir la categoria almenys uns anys, estar uns anys aquí. Després de visitar el Vendrell 1, la propera setmana el Cantaires rebrà la visita de la Selva, en el que serà el primer encontre davant l'afició.